La Mútua farà aquest any 68 anys i va néixer doncs, amb l'única missió de vetllar per la salut de les persones. Una de les maneres de vetllar per la salut és la prevenció i és també la investigació, i aquí directament no ho fem. Vam intentar aviam de quina manera podíem ajudar a fundacions que el seu punt fort fos la investigació mèdica. I de quina manera també podíem compartir amb tot el nostre entorn aquestes inquietuds. I l'única manera, o la manera més bonica, era fer una campanya solidària. Es tracta, i es va tractar, d'una iniciativa que és conjunta entre la Mútua de Granollers i el club. Per part de la Mútua hi ha tota una sèrie d'accions que fan, que estan sota aquest paraigües de Somriures que curen, i nosaltres col·laborem específicament en una, que és en aquests partits solidaris que juguen entre els dos equips sèniors del club, el femení i el masculí, i les seleccions també catalanes, femenina i masculina. És una campanya que s'inicia el mes de setembre i l'acte principal d'aquesta campanya solidària és aquest partit solidari. Jo, des que soc president i aficionat molt gran del balonmano, va sortir la idea de fer aquests partits solidaris, es va parlar amb la Federació Catalana i la predisposició va ser total a participar amb nosaltres. Arribes al pavelló, veus els teus companys de la Junta, d'aquí de la Mútua, a l'entrada, posant a disposició de tota la gent que arriba els productes de la campanya. Aquest any, com a novetat importantíssima, la sessió que va fer la Federació Catalana de 100 pilotes de handball de format juvenil o cadet, eren d'aquelles petitones, i que a la gent li va fer moltíssima gràcia, es van acabar de seguida i pensem que serà una forma d'explotar el futur. Portar el nostre gra de sorra, que es comenta, amb aquest tipus d'iniciatives, perquè, primera, són iniciatives que valen la pena per elles mateixes, que és important que tothom hi pugui aportar alguna cosa, i si el club hi pot aportar alguna cosa i pot fer allò que sap, que és jugar amb vol, doncs nosaltres hi estem, encantats de poder-ho fer. Tota la recaptació que es fa dintre la campanya solidària, i que és important recalcar que actualment, des que vam iniciar la campanya Somriures que curen, hem superat els 100.000 euros de recaptació. Doncs aquest any i el passat ha anat a favor de la Fundació Pasqual Maragall. Tots els diners recaptats van per la investigació i la lluita contra la malaltia de l'Alzheimer. Els jugadors i les jugadores ho viuen també, diríem, amb la mateixa intensitat que jo he intentat explicar-ho, i a més d'una forma molt positiva. I jo crec que els enorgulleix molt de participar-hi. De fet, cada any quan presentem aquest partit, els capitans, masculí i femení, hi participen d'aquesta activitat. En el moment en què s'ajunten els dos equips, millor dit, els quatre equips, els dos del balonmano Granollers i els dos de la selecció catalana, al mig del camp, amb la gent de la Fundació Pasqual Maragall i amb la gent de la Mútua de Granollers i tota la gent aplaudint, la veritat és que se't posa la pell de gallina i penses, ha valgut la pena.